Endavant. Hola, què tal? Què tal? Mira, porto un parell de quadres. Si us... Doncs vinga. Els voleu Portes veure? el Fatxenta, també? Sí. Vale, doncs vinga. El Fatxenta sobretot. Aquest aquí. Vull superar això dels fons dels quadros foscos. Vull superar perquè no... És que realment és maco. No sé si es veu bé de colors. Sí, és que és per mirar-se'l, perquè és que t'estàs rato com el teu tiet. Així que al final tindrà raó ell, no? Sí. No, és que m'ho va dir, diu, sembla que aquest quadre t'havia dit, sembla que t'estigui mirant de veritat, em va dir, o alguna cosa així. Sí. Saps? És que realment és veritat, Sí. Bueno, és com aquells quadres de... De qui és aquella pintura de la dona del collar del Vermeer? És un d'aquests pintors o del... La dama de la perla? Sí, una noieta. sí. Hòstia, Aquell és que sembla que et miri, però et mira des del temps, no? Que fa 5 segles i sembla que t'està mirant en aquell moment. Sí. De quin pintor és allò? Vermeer. De Vermeer. Sí, és un holandès, Vermeer. En té més, i tots són boníssims. Sí, però és que és això. Però és que aquell quadre és molt senzill. Només és una noia jove que gira el cap així, està a 3 quarts, amb una perla aquí. Però t'està mirant, Sí, és que... Des del temps, no? La cara està feta en pinzell llis, en canvi el drap està fet en puntillisme. Però la mirada és la mateixa, T'has fixat que la mirada és la mateixa? Què dius? No em diguis. Sembla una mica, però tant com la mateixa... El que passa és que... La mirada és la mateixa. Si tu dius, no, suposo, no sé. Salvant les diferències. No, el Vermeer és infinitament millor, vull dir que no... M'entens?